l'escena de l'alegria que passa, llegim la quotació del text, diu que passa en un poble indiferent, vulgar i ensopit. Sembla que toqui l'enterro de les meves il·lusions. Per què no he de viure com els altres, pasturant el meu destí, com aquests moltons que envolten? Tenim una zaire particular que ens agradaria que donéssiu una benvinguda a Itziar Espina. Som un núvol d'estiu, passa i se'n va, i deixa caure 4 llàgrimes de pluja. I jo una eura, arrapada a les parets, que voldria ser regada per aquesta pluja de llàgrimes. Veus? Tu tens el que jo voldria, un niu sota un campanar. I encara no ho estimes. Jo tinc el que tu vols, la llibertat de l'aire lliure i el consum la tristesa. I qui et diu que no ets tu, qui m'ha fet néixer aquest somni que corre terres enllà, com parella d'orenetes? I qui et diu que no ets tu, qui m'ha fet dir coses cegues a mi, la filla del riure? Per tant, toca que els artistes passin el barret, passin per recollir diners. I ho descriu, en el text ho expliquen així. Diu, ara ve lo trist, cavallers, resignin-se i vesteixin-se d'una bona voluntat per rebre la sotregada. Que la safata els atrapi amb un somrís resignat escrit al vell mig dels llavis. Això és un ai, resolució i piten fora, els 2 dits a la butxaca i llençar el que tinguin voluntat. I tinguin-ne, si pot ser. El més de pressa que puguin per no ressentir-se'n tant. Un desprendiment sobtat abans que es presenti el dubte. Sentir una cançó val més que 30 mongetes. El diner és el més sagrat que tenim. Que se'ns en dona el teu diner. Aquí el tens. Poble pastoral amb terrossos. No en tastareu de poesia. Us condemno a la prosa eterna. No en tastareu de poesia. Us condemno a la tristesa perdurable. Visca la boira, visca la sang.